Som-hi, noia! Som-hi, Joana, amunt! Aguantem aquí, que està bé. Acolchadores, tal? Forts, tosos, acolchadores col·locades. Un pèl llarguet però tranquil, som-hi! 3 passes, Joana! 1, 2 i 3! Primera aleta! 3, a tope, venga! Canvi de carreta! Som-hi! Segona aleta! Avall, noia! Aguantem aquí, que està bé, està xulo, va! Som-hi, 2, 2, 3, anem baixant! 2, 2, 4, anem baixant! Sense pressa, suavitat! Bé! Tranquil·litat, fantàstic! Quartes del 3, avall! Quartes del 4, anem baixant! I bé, ara sí que ho podem dir, aquestes 3 colles que ara sí que han acabat l'actuació pel que fa als castells, 3 colles, 9 castells descarregats.